Saben on és la Bíblia de Ripoll? A Ripoll no, ja els hi garanteixo. Als ripollesos ens encantaria que tornés a casa, poder-la exposar i exhibir amb orgull. De fet, això seria l'ideal, no? Que tota peça artística, que tot patrimoni cultural pogués exposar-se al lloc on va ser creat. Però malauradament no és així, ni a Catalunya, ni a Egipte, ni a Roma. Els tribunals espanyols emeten sentència no perquè creguin que l'art en general ha de romandre al lloc d'origen, sinó perquè es creuen amb dret d'espoliar els catalans, de trepitjar-nos, d'enriure's de nosaltres. O és que han vist que el mateix jutge reclami al Museu del Prado de Madrid que retorni a Sixena la taula gòtica de la Nativitat que custodia? No, només interessen les peces que custodia Catalunya, les de Madrid no cal. Perquè aquí el que importa no són les pintures, és la idea de domini i de sotmetiment del nostre poble. Què hi fa la Dama d'Elx al Museu Arqueològic Nacional de Madrid? No hauria de ser tornada al lloc que li pertoca? I el casc amb el drac alat atribuït a Jaume I, què hi fa a la Real Armeria de Madrid? No hauria de ser exposat a Barcelona? Per què Madrid custodia alguns fragments del frontal de l'altar de la Seu d'Urgell? Com és que els tribunals no decreten l'obligació de retornar-ho tot i d'assumir el cost dels trasllats? Per què Aragó té dret de recuperar el seu patrimoni i Catalunya no? Quan la Bíblia torni a Ripoll, el cas que en Jaume I torni a Barcelona o la Dama d'Elx al País Valencià, no ens oposarem a que les obres de Sixena tornin a Sixena, però em penso que va per llarg, no? O tots moros o tots cristians. Ja n'hi ha prou d'enriure's de Catalunya.